Ara el que volem fer amb aquesta mesura de govern, amb aquest pla director, és que aquest desplegament s'insereixi en la mateixa conformació de l'espai públic, però també de projectes privats que tenen incidència sobre el mateix. Busca també consolidar la posició, en aquests moments ja podríem dir indiscutible, de l'Ajuntament de Barcelona com una de les ciutats capdavanteres del món en el desplegament d'estratègies de ciutat intel·ligent, que va molt més enllà de la sensorització, que va molt més enllà de la definició de projectes, sinó que implica un canvi en la concepció del servei públic.